Eu não creio que tenha grandes inimigos. Isso me consola ao final da vida, porque a mim cada pouco é. Essa é uma coisa que dá coragem, dizendo, pois mira, tão malamente, tampouco não os fez. Avui ha mort l'històric dirigent d'Esquerra Republicana, Víctor Torres, que en aquest fragment que veiem d'una entrevista concedida fa mig any a TV3 feia balanç de la seva vida. Lleidatà, fill del metge i polític Humbert Torres i germà del poeta Màrius Torres, va militar a Esquerra des de la seva fundació, el 1931. Va ser secretari general de la Generalitat a l'exili amb Josep Irla i amb la recuperació de la democràcia va ser diputat al Parlament i senador a Madrid. Se n'ha anat, doncs, un coneixedor directe dels esdeveniments polítics més destacats del nostre país des de la República a la Transició. Víctor Torres va ser militant d'Esquerra des de la seva fundació. Al març d'aquest any, des del balcó de l'antic Foment Republicà de Sants, celebrava amb altres històrics militants el 80è aniversari del partit de Macià i Companys. Va ser un moment per deixar enrere les diferències, en uns temps difícils per al partit després dels resultats a les eleccions al Parlament, i també un moment per reivindicar el paper d'Esquerra, un partit que va ser la seva vida. Jo fa més de 70 anys que soc militant d'Esquerra Republicana de Catalunya, més de 70 anys. I no em pena d'això, encara ho continuo sent, i segurament em moriré amb el carrer d'Esquerra a la butxaca. Víctor Torres va néixer a Lleida el 1915, fill de polític català, Humbert Torres, i germà del poeta Màrius Torres. Va lluitar com a voluntari a la Guerra Civil i va viure a l'exili a França, on va estar molt a prop dels presidents Irla, de qui va ser secretari general de la presidència, i Tarradellas, amb el seu retorn a Catalunya. Un cop recuperada la democràcia, Torres va ser diputat al Parlament de Catalunya i després senador a Madrid. Una de les últimes aparicions públiques va ser al programa Els Matins de TV3 per parlar dels 80 anys de la proclamació de la República. La República, si ho miren bé, va ser una gran il·lusió i una gran frustració. Víctor Torres va rebre la Creu de Sant Jordi l'any 2000. En una de les últimes entrevistes, Torres explicava com li agradaria que el recordessin. Com un home que no ha desmerescut de la seva família. Amb això ja en tinc prou, no? Jo era el fill de l'Humbert, jo era el nebot del Fet Perenya, i si la gent... He volgut seguir la mateixa nissaga, no? I no sé si ho he aconseguit. En tot cas, el que és segur és que he fet tot el possible per fer-ho, no?